Bon dia! Avui us volem presentar algunes de les novetats que han arribat a la biblioteca perquè us entrin ganes de venir-los a buscar. La primera novetat és aquesta novel·la, Projecte Iaia, una novel·la juvenil en la qual s'estableix un vincle entre els nets i una iaia que volen salvar-la de portar-la a la residència. És una novel·la amb tocs d'humor, divertida, en la qual es fa una dignificació de les persones grans i dels infants que són persones que molt sovint es queden menystingudes pels adults. L'altra novetat és aquest àlbum il·lustrat que és Los viajes a Europa de Mitsumasa Anno i realment és una joia, és una obra d'art, és un llibre sense mots en el qual l'autor il·lustra diferents escenes, diferents escenaris d'Europa i realment és un llibre per tenir fins i tot exposat un temps a casa perquè són ben bé com si fossin uns quadres. Una peculiaritat és que al final del llibre l'autor inclou unes anotacions de cada escena on ens explica i ens contextualitza una mica cada il·lustració. I per acabar, l'altra novetat que tenim és aquesta barreja de llibre de coneixements en ficció que parla sobre els parcs nacionals del món. Comença amb Yellowstone, però també surten altres parcs nacionals i és un llibre molt divertit i molt diferent perquè inclou coneixements i també inclou ficció en format còmic.